Almogaten, en memòria dels Almogavers del segle XIII i XIV, les tropes d'infanteria de la Corona d'Aragó. Aquestes tropes estaven integrades en el seu origen per gent del camp i pastors, encara que en l'època de major activitat procedien de tota la Corona d'Aragó. Així hi havia valencians, mallorquins, sicilians, occitans, incloent també grecs i turcs, així com gallecs i asturians, que es van unir als tropes del rei d'Aragó. Durant l'expedició per l'imperi bizantí, tenint com a llengües de vèrbola i comunicació l'aragonès i el català, mai en castellà. Les tropes almogàvers estaven arruïnades per contínues lluites contra els àrabs. Eren mercenaris al servei del rei d'Aragó i es caracteritzaven en combatre a peu, amb barbes i batges lleugeres, amb una barba ben gran, una pobra vestimenta i una pedra de foc, que junt amb les seues terribles crits terroritzaven dels seus enemics. Ells desperta ferro, matem, matem. Comencem a tindre notícies d'aquestes tropes a principi del segle XIII, on feien excursions en les terres musulmanes, estructurats en esquadrons en 12 homes comandats per un Almogaten, capital que dirigeix. Amb este ballet de percussió s'intenta reviure a través d'uns ritmes de percussió frenètics i carregats de força aquesta ansietat de guerra que transmeten estos almogàvers als seus enemics, els àrabs. Una combinació de diferents instruments de percussió amb ferros per a crear un gran context per a la guerra, comentats per esta peça, per este Almogaten.